Hola. Ja. D'on vens tan carregada? He comprat unes cortines per la nena i per l'Oriol. Unes cortines? I si no els agraden? Sí, són les que volia la Mireia. Les vam anar a mirar un dia. Ja veuràs, són precioses. És una tela molt fina i molt bona. La Mireia es posarà tan contenta quan vegi que ja les tinc. Ja ha estalviat molta feina. Doncs a veure si és veritat que es posa contenta. Que aquest matí no ho estava gaire. Saps que... se m'ha queixat? Mireia? Sí, diu que faig treballar massa l'Oriol, que no el veu gaire, que no coincideixen d'horaris. Tu que parles més amb ella, com la veus? La Mireia, la veig bé. Jo la veig molt bé. Per què? Tu no? La veus contenta amb l'Oriol? I tant que la veig contenta. Però és normal que es queixi. Fa 2 dies que són casats i tenen moltes ganes d'estar junts. A mi també em passava quan ens vam casar. No te'n recordes? I tant que me'n recordo. Però no és això el que et volia dir, Núria. El que et volia dir és si a tu et sembla que l'Oriol la fa contenta. Ja m'entens? No, no t'entenc. Que si la fa contenta com a parella. Com a parella en el temps que passen junts. Vaja, en la seva intimitat. A les nits. Tu saps si a les nits fan les coses que han de fer? A les nits? Coi, Núria, sembla que no em vols entendre. Al llit. Tu saps si la cosa els hi va bé al llit? Al llit. Estàs impacient perquè la Mireia et faci avi, oi? Jo no li he dit res a ella, però a mi em passa el mateix. A vegades ens costa una mica, Núria? El què? De sexe, parlo de sexe. De si la fa contenta, l'Oriol al llit. Sí, compleix, si es porta com un home, collons! Ai, no t'enfadis amb mi ara, eh? Però te n'ha parlat o no, ella, d'aquest tema? Sí. M'ha dit que l'Oriol no és gaire fogós. Al principi a ella li sabia greu, la feia sentir insegura. Però jo li he dit que s'ho agafi amb paciència, que s'ho agafi bé. No sé, no em sembla gaire greu. A més, la Mireia ja s'hi ha acostumat a la poca fogositat de l'Oriol. No sé què vols fer-hi. Però jo la veig molt contenta i he estat molt enamorada.